Beatriz Bison. Je vais écrire un poème sur ton visage, sur la rivière. Vull escriure un poema sobre el teu rostre dins del riu. Un poema que parli del tremolós reflexe que compartim i dels peixos que acaronen els teus llavis i del vent que ens amenaça. Que parli de la teva mirada que imagino, que desitjo aquest matí del mes de maig. Però el meu cos està avui cansat, però avui el meu cor trontolla. Vull escriure un vers sobre el teu rostre dins del riu, que m'ajudi a salvar tants esculls. I amb això ja m'aconformo, fins que impotent me n'adono que el poema són els teus ulls.